Còrdoba, segona sessió del judici a 4 dels 5 membres de la manada condemnats per la violació d'una jove a Pozo Blanco. La víctima declara avui a porta tancada. Mentrestant, tres amics dels acusats han assegurat davant el jutge que no recorden el vídeo on es veuen els presumptes abusos sexuals. Els fets que es jutgen van tenir lloc el 2016, tot just uns mesos abans que els mateixos integrants de la manada varen violar un altre jove, a les festes de Sant Fermín. Els acusats s'han declarat innocents.